Avui anirem al Molí de Llobateres, per des d'allà arribar-nos fins al Gorg Negre. Per tant, si venim de Sant Feliu de Codines en direcció a Sant Quirze Safaja, prendrem un desviament cap a Centelles i a uns 3 quilòmetres veurem un desviament a la dreta que baixa cap a una urbanització. El prenem i al final, a uns 450 metres, en una cruïlla trobarem un lloc per aparcar. Ben deixat el cotxe, procurant que no es torbi ja que és un lloc de pas, recolorem a peu uns 20 metres, prenent un camí que ens sortirà per l'esquerra, sense deixar-lo fins a arribar al davant del Molí de Llobateres. Aquest senyorial molí romànic fortificat del segle XIII el trobem situat a la llera dreta del riu Tenes, dins del terme municipal de Sant Quirze Safaja, a la comarca del Moianès. Es suposa que el molí es va fortificar degut al seu emplaçament, que era la frontera meridional del domini dels Centelles. Això fa pensar que la torre tant servia per defensar el molí com el territori. Aquest molí va estar en actiu fins a la dècada dels 60 del segle XX, estant ara en un deplorable estat ruïnós. Vorejarem aquesta edificació i seguirem el camí fins a trobar-nos amb un indicador que ens assenyala el desviament cap al Gorg Negre. Trenquem a l'esquerra i baixem el corriol avall tot fent ziga-zagues. Com podeu veure, el corriol està ben empedrat i per aquí pujaven i baixaven les mercaderies els que vivien al molí de baix. A la fi, ja hem arribat a aquest últim molí, el qual haurem de travessar per dins per arribar al cabal del riu. Malgrat estar en estat ruïnós, encara es conserva el carcabà, la sala de la mola i la sortida d'aigua. Sortim, doncs, cap a la llera del riu, des d'on veurem tota l'estructura del molí. Si seguim riu avall, als pocs metres arribarem dalt de la cascada del Gorg Negre. Vist aquest preciós gorg, tornarem cap al molí de baix, però no en donarem encara per acabada la visita, ja que si seguim uns 100 metres riu amunt, ens trobarem amb el preciós gorg del molí. Realment seria una pena deixar-nos-el i no veure aquesta meravella de la natura. I ara sí, ara ja toca tornar sobre els nostres passes cap al cotxe. I esperant que us hagi agradat, em despedeixo de vosaltres fins a la propera. Ep, si voleu veure més de les meves aventures, seguiu el meu blog, es diu Racons de Catalunya. Coneixereu i trobareu la manera d'anar amb facilitat a meravellosos llocs de la nostra terra, Catalunya.